Hola nois, anem a començar aquest exercici de la Pokébola, el farem sencer i explicaré les dues parts que ens faltaven, d'acord? Per explicar que era tant el tema d'il·luminació com el tema de render, ¿vale? Així us quedarà tot registrat i em podeu fer l'entrega el dia 6, si no recordo malament, diumenge. Us ho posaré tot pel Moodle i així tenim ja el xec entregat a falta d'aquestes classes que no hem pogut fer per festes i de més, d'acord? Vinga, doncs, fixeu-vos que aquí a casa he activat aquesta part, diguéssim, que vindria a ser, doncs això, un xivato de tot el que vaig prement a l'hora de treballar, ¿vale? Així no tindreu excusa de què has apretat, què no, d'acord? Doncs així que comencem amb la bola. Recordeu Shift-A i vinga. La tenim ara, no està orientada cap on nosaltres volem, rotar, d'acord, els 90 graus que hem vingut a fer, entrem en Edit Mode amb el tabulador és el de sobre de bloc majus, hi havia alguns que no ho sabíeu, d'acord? Seleccionem cares, seleccionem totes aquestes cares i les eliminem. Venim aquí, seleccionem punts i li diem Dissolve Vertices. També ho podem fer amb la X, també ens hagués aparegut aquesta opció, d'acord? Molt bé, doncs ja tenim una part feta, anem aquí, amb la K, recordeu, cliquem, i aquí em sembla que aquí a la part de sota això no apareix, ¿vale? Més que res com que té una ordre oberta i llavors no ho interpreta o no ho ensenya, val? Però us ho dic, ho diré un cop només. A per mantenir aquest snap als graus, d'acord? C per traspassar, recordeu que si no només ens atravessaria el que veiem, d'acord? Clic i intro per confirmar, ¿vale? Tornem-hi, K, A, C, clic, intro. K, A, C, clic, intro. K, A, C, clic, intro. Molt bé. Esfera feta, d'acord? Ara hauríem de juntar aquests punts, d'acord? Com havíem fet un moment a classe. Doncs seleccionem, no sé si me'ls farà tots junts, amb la J fem un join, mira, en aquest cas sí els ha fet, i aquí a baix no me'ls farà, doncs també. Vale, doncs ja ho tenim, d'acord? Ens posem en una vista ortogràfica, amb el teclat numèric o, recordeu, aquest menú el traiem o amb el menor major que o amb la tecla que tenim al cantó de l'1, d'acord? Doncs anem a frontal, com estem ara, el Z per activar el mode rayos X, o aquí també ho teníem, d'acord? I venim aquí, seleccionem totes aquestes cares, ara m'he deixat aquestes dues, vale? Ens assegurem i X faces, d'acord? Ja tenim, tornem a mode sense rayos X i ja tenim la nostra esfera, val? Aquí el que havíem de fer era, fora de l'Edit Mode, si us plau, traieu-vos tots aquesta opció del wireframe, d'acord? Perquè molts, quan no està seleccionat, seguiu veient les línies i això us confon. Si ho tenim desactivat i teniu un altre objecte, com pot ser una mesh, d'acord? Fixeu-vos que només, ara no es veu gaire, però si l'escalo, si l'escalo, i entro en Edit Mode, fixeu-vos que és una manera molt ràpida d'identificar quin és l'objecte al que estem editant i així no us feu els lius aquests d'afegir objectes dins d'Edit Mode, etc. Elimino un segon l'esfera, l'esborrem i anem a afegir modificadors a la mitja bola aquesta. Quin era el primer? Doncs Solidify.
Solidify li donarem un gruix, d'acord? Una coseta així, més o menys, vale? Al voltant d'1. Vale, doncs ja ho tenim. Ara ens faltaria, recordeu, el bevel, vale? Per assegurar-nos que les arestes són prou vives. Fixeu-vos que ara sí que és veritat que és massa gruixut. Amb el shift apretat teniu un major control per intentar arribar a aquest punt. Jo li donaré, fixeu-vos que és un tamany molt, molt petit, i li donaré 2 subdivisions, o fins i tot dues. I aquest número el baixaré a 0,02. No, perdó. 0,03. Vinga. Val, ara, bàsicament, ens faltaria l'últim modificador, que com recordeu és el Subdivision Surface, és el que farà que la nostra superfície es vegi molt xula, d'acord? Li donem 2 subdivisions i Shade Smooth, recordeu, botó dret, Shade Smooth, i fixeu-vos ara que xulo queda. Aquí hi ha una coseta que a classe no l'hem parlada, però que estaria bé que l'apliqueu amb aquesta fletxeta d'aquí, d'acord? Teniu aquest checkbox de Cavity, li dona un rotllo molt xulo, si us interessa jo ho deixaré activat. Doncs anem a afegir una altra pilota, la rotem en X, 90, l'escalem una miqueta i aquí, si no, jo sí, ho veig perfecte. Moment de Pokéball, de renombrar les nostres capes. Aquesta és la bola Ext i aquesta és la bola In. D'acord? Molt bé. Ara, aquesta bola, recordeu, seleccionàvem aquestes cares, assegurem-nos la isolo, li faig un solo i m'asseguro que només estan aquestes cares seleccionades, Shift D per duplicar, i sense tornar a prémer li donem a l'Escape, d'acord? I ara sí tenim 2 peces separades, Selection amb la P per separar-les, i ara sí, si sortim de l'Edit Mode, tenim 2 peces. En aquest ja li podem afegir el Subdivision Surface, també li donarem 2, i aquí a Shade Smooth. Ok. Seguim amb aquest. Desisolo tot per veure tot el global. Entro en el mode edició, comando R i li dono un Edge Loop per fer el nostre tap. Seleccionant cares, selecciono totes aquestes i aquestes ja me les puc carregar, d'acord? I aquí li direm tap. Vinga. Seleccionant-ho tot amb la A, extruïm. Ok. I ara ens quedarà només aquestes per extruir. A classe potser m'he passat, a classe vam veure com anar afegint Ctrl R quan li afegíem el Subdivision Surface en aquesta peça d'aquí, a part del Shade Smooth, ens quedava així com molt suavitzada, d'acord? Recordeu que hi havia la manera manual, diguéssim, per tenir més control. Doncs la part modelada ja la tenim. Sí que m'havia deixat una cosa per modelar, que és el tema de l'escenari, d'acord? Jo em poso a la part de sota, la baixo fins on ja veig que desapareix. Igual, aquí amb el shift apretat tenim més control per veure fins on arriba o fins on no, d'acord? Vinga, l'escalem. Jo li donaré una escala important perquè molts cops els meus renders com que necessito que
De fons serà una cosa així i ara ho escalaré només en X per assegurar-me que no s'acaba veient la part aquesta del darrere, d'acord? Amb el tabulador, fins i tot la part aquesta, d'acord, la tiraré una mica més cap aquí, afegiré un edge amb el Ctrl R per aquesta zona, seleccionaré aquesta i amb la Z la pujaré. Amb aquesta seleccionada li diré Ctrl V per fer amb la rodeta, donar-li algunes subdivisions i fer aquest canto com arrodonit, d'acord? I clic i ja tenim el nostre escenari muntat, d'acord? Dir-vos Shade Smooth per suavitzar aquest fondo. En el següent vídeo seguirem amb la texturització.